el túnel dels taurons i ens passaran per damunt del cap i tot. Hem d'estar molt preparats, sí? Sí. Però abans us he portat aquí, que és un lloc secret on només podem estar nosaltres. Perquè us vull presentar a una amiga meva, la Mariel. És una nena, com tu o com tu o com tu, sí? Que té un amic molt especial, que és el Marmarà. Aquest que és aquí. I la Mariel i el Marmarà sempre viuen un munt d'aventures. I us he portat avui aquí perquè les coneixeu. Voleu conèixer les aventures de la